Bona tarda. Hola, buenas tardes. Hola, bona tarda a tothom. Hola, Dani. Què tal? Hola, què em sentiu? Sí. Ara no parleu perquè ho està sentint tothom, ara? Vull dir, des de menys 10 estem en obert, només amb la diapo. Pilar, em sentiu?
Bona tarda a tothom i benvinguts a aquest segon dia de les 9enes jornades d'Arxivers sense fronteres, vides robades, el valor dels arxius en la cerca de la identitat. Recordeu que teniu disponible la traducció de les jornades del català al castellà. A baix a la part inferior de la pantalla hi ha una boleta amb la forma del món, on podeu escollir la llengua, català o castellà. I també recordar-vos que si voleu comentar a les xarxes socials les jornades d'avui amb l'etiqueta ASF9J. En primer lloc tenim a l'Ariadna Morente Pallés, coordinadora de formació contínua a l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents de la Universitat Autònoma de Barcelona, que presentarà el curs Arxius, Drets Humans, Gènere i Diversitat. Molt bé, hola, molt bona tarda. M'agradaria començar agraint a l'organització un any més, per tant, d'aquestes jornades que tracten temes tan absolutament rellevants i necessaris. Efectivament, com presentava l'Adrià, gràcies Adrià, soc Ariadna Morente, coordinadora de formació contínua de l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents, i us vinc a presentar el curs que organitzem des de l'escola. Si us sembla bé, compartiré una petita presentació perquè ho pugueu veure. Perfecte. Tal com us comentava, soc coordinadora de l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents i us vinc a presentar el curs en arxius dels drets humans, gènere i diversitat i que també s'emmarca en les jornades d'aquest any. Aquest és un curs de modalitat 100% online, on també s'imparteix docència síncrona. Les dates d'inici seria el 16 de febrer i finalitzaria el 30 de juny de l'any 2022, en un horari de classes síncrones de dilluns i dimecres de 7:15 a 9:15 del vespre. Són 6 crèdits en total i l'idioma d'impartició és 100% espanyol. Hi ha temps de realitzar la preinscripció fins al 4 de febrer del 2022. Si bé no és obligatori, és recomanable tenir coneixements d'arxivística o de gestió documental previs. I quins són els objectius d'aquest curs? Doncs formar els professionals que treballen o que volen treballar en organitzacions públiques i privades del sector dels arxius i sobretot vinculades als drets humans en domini de conceptes arxivístics i de les tècniques aplicades. I també apropar a la societat els fonaments arxivístics, a la reparació de la memòria històrica i els mecanismes de participació ciutadana i de l'accés al saber i a la veritat. En relació als destinataris, serien els professionals de l'arxivística i de la gestió documental, tant en administracions públiques com també empreses privades o organitzacions o institucions que treballin en àmbits afins. També, com dèiem, a professionals i personal de les organitzacions socials que mostrin interès en els àmbits dels drets humans, de la història o de la investigació social. Per suposat també a juristes o lletrats. I quina seria la metodologia? Doncs la modalitat és 100% online, en un entorn virtual, amb un procés formatiu a distància que garanteix una flexibilitat en l'estudi. Per tant, hi ha una plataforma accessible a través d'internet amb un navegador estàndard i operativa 24 hores els 7 dies de la setmana. Ofereix també una guia i una orientació a l'alumnat durant tot el curs, proporcionant suport i comunicació constants, i combina docència amb continguts teòrics del curs i recursos addicionals com fòrums i xats que faciliten l'aprenentatge. En relació al pla d'estudi, aquest es divideix en 6 mòduls, el primer del qual és els arxius en drets humans, memòria històrica i perspectiva de gènere, amb 2 assignatures, arxius i drets humans, conceptes fonamentals, i perspectiva de gènere a la memòria històrica. En relació al mòdul 2, serien les polítiques arxivístiques pels arxius dels drets humans i memòria històrica, amb l'assignatura amb el mateix títol. En relació al mòdul 3, és el tractament tècnic dels arxius dels drets humans i de gènere. També tenim l'assignatura amb el mateix títol, tractament tècnic, i estudi de casos per tal de realitzar pràctiques. En relació al mòdul 4, tenim l'ús de la informació, protecció de dades i desclassificació.
amb l'assignatura Accés a la informació, protecció de dades i desclassificació i usos socials i pedagògics dels arxius en els drets humans. El penúltim mòdul, el mòdul 5, participació ciutadana i organitzacions socials, mecanismes de participació, té les assignatures Comunicació i interlocució social, mirada a la participació de l'arxiu social, Incidència política de les organitzacions, interculturalisme, diversitat, educació i participació ciutadana i estudis de casos per poder realitzar pràctiques. El mòdul 6è i últim mòdul és el treball final de curs. Suposa el 30% de la nota final, essent el 70% la mitja entre la resta de mòduls, i consisteix en assignar una persona tutora a l'alumnat que el guiarà en el procés de la realització del treball. Aquest és obligatori per a l'obtenció i superació del curs. En relació a les sortides professionals d'aquest curs capacita els professionals de l'arxivística i a la gestió documental per exercir tasques de comunicació i difusió en l'àmbit de les institucions i organitzacions vinculades als drets humans. També permet desenvolupar una carrera com a professional independent en el sector de la gestió i del patrimoni documental vinculat als drets humans i vol apropar a la societat els fonaments arxivístics, a la reparació de la memòria històrica i els mecanismes de participació ciutadana. Fins aquí arribaria la presentació d'aquest curs. Espero que hagi estat del vostre interès. Per suposat, si hi ha dubtes o consultes, doncs estic a disposició. Podreu trobar-nos o realitzar-los en els següents correus a formació.continuada.fuap@uab.cat o a coordinació.sget@uab.cat. Per suposat també al correu propi i personal ariadna.morente@uab.cat. Moltíssimes gràcies i reitero que hagi estat del vostre interès aquest curs. A continuació, seguim amb la taula rodona cercant identitats que moderarà la Fina Solà, arxivera del Museu Marítim de Barcelona i presidenta de la secció d'Arxius i Esports de l'ICA, Consell Internacional d'Arxius, i membre d'Arxivers Sense Fronteres. Bona tarda, buenas tardes, buenos días. Comencem la taula rodona buscant identitats. Com cada jornada que organitza Arxivers Sense Fronteres, el nivell és altíssim. Compartim coneixement constantment. A veure, aquesta taula rodona d'avui començarem amb la Montse Armengou, continuarem amb la Neus Roig, Manuel Canales i Sergi Molí. Continuarem llavors amb un torn de preguntes que anireu posant al xat. Sobretot, és molt important que si teniu destinació, sabeu a qui voleu fer la pregunta, ja poseu el nom de la persona de la taula rodona a qui voleu dirigir la pregunta. Comencem. Montserrat Armengou és periodista, està especialitzada en documents de recerca històrica. Ha dirigit nombrosos documentals, quasi tots de nosaltres els coneixem, sobretot vinculats amb l'oblit de víctimes del franquisme. Els nens perduts del franquisme, les fosses del silenci, l'hàbit trauré d'aquí, els internats de la por, entre d'altres. Actualment és la directora del programa Sense Ficció de TV3. Montse Armengou, tens la paraula. Bé, moltes gràcies. El primer de tot espero que m'entengueu alt i clar, perquè estic a la tele, no he pogut anar a casa i he de portar mascareta per seguretat. Espero que se'm senti bé. És així? Em sentiu tots bé? Sí? Perfecte, molt bé. Bé, tinc entès que tinc uns 10 minuts, em sembla, per fer una primera exposició i, a més, com tu molt bé deies, Fina, no ho dic per mi, el nivell dels meus col·legues és prou interessant com perquè fem intervencions breus i després tinguem un torn de paraules. Bé, en el meu cas us diria que la utilització... El primer de tot, agrair-vos el que m'hagueu convidat. No és la primera vegada que col·laboro amb Arxivers Sense Fronteres.
per aquestes qüestions lligades a la recerca dels nostres documentals. El primer de tot, dius que la nostra relació amb els arxius és desigual, probablement per la temàtica tan delicada que nosaltres hem estat investigant des de fa 20 anys pràcticament. En el tema d'identitats robades, amb el tema de nens robats, jo establiria 3 grans períodes històrics. I a partir d'aquí tenim, diguem-ne, diferents aproximacions en els arxius i diferents troballes. Si emmarquem una primera època de robatori de criatures en el context del franquisme, entre finals de la Guerra Civil Espanyola i principis de la dictadura franquista, estem parlant d'un tipus de robatoris on el mòbil és pràcticament de repressió política, de repressió contra aquelles dones que estaven a la presó o bé pels seus, diguem-ne, mèrits propis, per la seva trajectòria política personal, o bé perquè eren les dones de l'esposa, la germana, la filla o la neboda d'un home que estava buscat. Sobre ella s'exerceix una repressió brutal que té la seva màxima expressió contra la seva maternitat. Ja fos amb cruels tortures que els impediran ser mares més endavant, seria el cas de la Maria Salvo, o bé en forma de robatori d'aquestes criatures. En segon lloc, tindríem un període en el qual la repressió esdevé moral, que no vol dir que no sigui política, però estem parlant d'uns robatoris al voltant dels anys 50, finals dels 40, 50, 60, en els quals l'objectiu és les dones solteres, mares solteres, prostitutes, mares solteres, etc. Aquí s'exerceix una repressió moral tremenda contra aquestes dones. El mòbil ja no és el perfil de la dona republicana que està a la presó, sinó que poden ser noies que venen a les grans capitals per exercir tasques domèstiques, poden arribar a ser mares de famílies humils que apareixen a hospitals i a les quals se'ls treu la criatura amb total impunitat. Per tant, aquest seria un segon període. I un tercer, i a més pensem que aquestes característiques, la de la repressió política, la de la repressió moral i aquest últim pas, que seria ja el pur negoci, es solapen entre elles, es solapen, tenen punts de connexió. Sempre hi ha hagut intercanvi econòmic per entremig, sempre la part, diguem-ne, de repressió moral, evidentment, té un context polític que ho permet, però diríem que en els darrers anys ja estem en un gran negoci, el que podríem qualificar un tràfic de persones i d'identitats. Deia que la nostra relació amb els arxius és irregular perquè nosaltres ni trobarem mai un paper en algun arxiu que digui por orden del generalísimo, ordeno, roben los niños a los republicanos o a los rojos españoles. Ni ho hem trobat ni probablement no ho trobarem mai. Però, en canvi, hem anat trobant coses, com per exemple l'Arxiu General de l'Administració a Alcalá de Henares, tota una sèrie de decrets que ens permetien fer una radiografia, fer més aviat composar el puzzle, jo de vegades poso aquest exemple, composar el puzzle, encara que de vegades ens falti alguna peça, composar el puzzle de com era aquesta mecànica. I en els arxius sí que trobem decrets del franquisme que permeten el canvi de cognoms a les criatures, sí que trobem, sobretot això, aquest canvi de cognoms que ho permet, sí que trobem corpus teòrics com el de Vallejo Nájera que d'alguna manera beneeix aquest tipus d'actuacions. Trobem fins i tot obres com les del Gumersindo d'Estella, en el qual podem veure els manuscrits de Gumersindo d'Estella, o que era un capellà que estava a la presó de Torrero a Saragossa, on ell, d'alguna manera, acredita tot el que són a les últimes hores de dones republicanes que estan a punt de ser afusellades i condemnades a la pena de mort, i què passa amb aquelles criatures. Més endavant, el que trobarem en els arxius
moltes vegades són documents que ens ensenyen d'una manera exemplar què passava amb aquestes criatures. Per exemple, moltes vegades veiem que moltes d'aquestes criatures van a parar a internats que seran sotmeses aquestes criatures a tota mena, no només de vexacions físiques, psíquiques, sexuals, sinó fins i tot a autèntic treball esclau. I, per exemple, en aquest sentit, a l'Arxiu Nacional de Catalunya hem trobat molta documentació que prova el treball d'aquestes criatures en aquests centres. Per tant, tot allò que tenia una cobertura o una aparença de normalitat o de legalitat, sí que ho trobem en els arxius. Però tot allò, lògicament, que sortia del que era la legalitat, fins i tot el que es podia considerar legalitat en les èpoques del franquisme, ens és molt més difícil. Ens és molt més difícil trobar-ho en els arxius. La qual cosa no vol dir, i insisteixo en això, i acabaria aquí la meva primera part d'intervenció, en què no sigui importantíssim anar trobant aquestes petites pistes que ens permeten composar un puzzle. Quan no hi ha rastre documental perquè els mateixos crims del franquisme o de qualsevol dictadura o de qualsevol règim totalitari, lògicament no vol deixar constància, ens hem de conformar amb altres documents que ens permeten crear un escenari. Com us deia, aquest dibuix, aquest puzzle, encara que ens facin peces. I el que sí que voldria també indicar és que hi ha hagut una adquisició arxivística a posteriori, si entenem el document oral com a tal document. I sí que després d'aquestes investigacions s'ha generat un volum molt important de testimonis que els hem anat fent en diversos formats, des de gent que ha volgut fer una obra de teatre fins a gent que hem volgut fer un documental, però que hem anat creant un fons, un corpus d'arxiu oral que en alguns aspectes està més ben endreçat. Un exemple seria el Banc de Memòria Democràtica del Memorial Democràtic, un arxiu que en aquests moments presumeix com a arxiu de memòria oral ser dels més grans d'Europa, a imagen i semejança del que s'ha fet amb grans arxius, per exemple, de l'extermini nazi, de la Shoah o del que va passar a Argentina o a Sud-àfrica, etc. És a dir, que moltes vegades el que hem generat és arxivística a posteriori. Entenc que estem en un context en el qual tots entenem com a validesa documental el testimoni oral, perquè com qualsevol altre document, i l'arxiu oral, el testimoni oral és un document, al meu entendre, està sotmès a tota una sèrie de prevencions. Jo moltes vegades, alguna vegada quan he anat a fer alguna formació, sobretot amb nois i noies més joves, el fet que trobem un paper en un arxiu, sabem perfectament que allò no vol dir que sigui la veritat. Per aquesta regla de 3, el president Companys va morir per una hemorràgia interna, no va morir afusellat. Per tant, tots els documents, com els hem de posar en context, doncs entenc que podem donar per bo que el document, el testimoni oral, és també un document. I per això dic que penso que és interessant com tota aquesta recerca de les identitats, començant, lògicament, pels interessats, fills que busquen, mares que busquen. Tot aquest volum de relats que comença pels interessats i sobre el qual hi hem posat el focus diferents disciplines, insisteixo que pot ser des del teatre fins a la investigació o una tesi doctoral o un documental, ha generat volum arxivístic. Jo no et sento, ara, Fina. Moltes gràcies. Em sents ara, Ara sí. Doncs moltes gràcies, i ara passarem al següent, la següent persona de la taula rodona, i així amb tu ja, després, quan acabem tots, amb les preguntes que aniran sortint al xat.
Yo aprofito para dir que las personas que habéis llegado después del inicio, y si queréis la traducción del catalán al castellano, lo encontraréis en la parte inferior de la pantalla donde pone interpretación, que es una bola del mundo, una redonda, allá es donde hay la traducción. O sea que está dado de alta para la traducción al castellano. Bé, ara us presentarem a la Neus Roig. La Neus Roig és antropòloga, doctora en Ciències Humanes i Socials, és presidenta de l'Observatori de les Desaparicions Forçades de Menors, autora del llibre No llores que vas a ser feliz, el tráfico de bebés en Espanya, de la repressió al negocio. Bé, jo no us explico més coses ni dels ponents perquè ja el que ens interessa és el que ens expliquen. Per tant, endavant, Neus, que tenim moltes ganes d'escoltar-vos. Moltíssimes gràcies, Fina. Primer que tot, dir buenas tardes y buenos días a los que nos veis desde el otro lado del Atlántico. L'Observatori de les Desaparicions... Bé, primerament voldria donar les gràcies per la magnífica intervenció que ha fet la Montse Armengou, perquè ens ho ha posat en un context en què a mi ara m'és molt fàcil seguir, perquè ens ha explicat la realitat del que va viure la societat civil en tota aquella època d'altíssima repressió, tant per part del que es va viure a les presons franquistes com després durant la dictadura franquista. L'Observatori de les Desaparicions Forçades de Menors vam ser els que vam presentar al gener del 2017 per primera vegada la proposició de llei a Catalunya, perquè consideràvem que Catalunya necessitava una llei que analitzés totes aquestes desaparicions i que d'alguna manera hi donés una cobertura legal. Tots sabem què va passar l'1 d'octubre del 2017 i, per tant, es va quedar la llei aturada. Però amb els grups parlamentaris se va arribar a un acord que, en vez de deixar-ho tot parat i no fer res, que el que podíem fer era un grup de treball i anar invitant persones importants que poguessin donar la seva i, per tant, aquella llei que havia nascut com una proposició de llei nostra s'anés treballant. El 2019 la vam tornar a presentar i a l'octubre del 2020 es va admetre a tràmit en caràcter urgent i extraordinari, a tal punt que el 22 de desembre de 2020 era publicada la Llei Catalana de Desaparició Forçada de Menors amb el número de llei 16/2020. Nosaltres, des de l'Observatori, mai parlem de nens robats, per una raó. Primer, perquè el delicte internacional que Espanya, tot i haver signat els convenis internacionals de desaparició forçada, que això ens ho explicarà més bé el Dani Canales que jo, perquè jo soc antropòloga i per tant ells ens ho explicaran molt millor, però Espanya no els ha desenvolupat. I aquí a Espanya el delicte que s'aplica és el de detenció il·legal. Aquest delicte té moltes mancances i, per tant, aquí a Catalunya vam voler ser una mica més agosarats i vam dir, doncs anem-li a donar el nom del delicte internacional. Per tant, la llei es diu Llei Catalana de Desaparició Forçada de Menors. Aquesta llei comença precisament a l'any 1936. Per què? Doncs perquè d'Espanya, del costat republicà, van marxar nens exiliats perquè no patissin tot el rigor de la guerra. Aquests nens anaven documentats, aquests nens anaven identificats i anaven documentats. Però després, quan se va acabar la guerra, Franco va dir que, Franco i els seus secuaces, per dir-ho d'alguna manera, va dir que es podien reclamar aquests nens. El problema va ser que quan els van començar a reclamar es van trobar que llavors detenien els pares de família i algunes vegades a les mares i familiars pel fet que els identificava com a rojos. I per tant les famílies van considerar que era millor no reclamar-los. Eren nens que havien anat a Mèxic, havien anat a Rússia, havien anat a Bèlgica,
alguns van ser fins i tot als Estats Units, o sigui, arreu del món hi ha criatures, sobretot el que és Europa i Nord-Amèrica, van arribar nens exiliats espanyols. També en van arribar a Xile i a Argentina. Però van decidir això, que moltes famílies van decidir que no els reclamaven i, per tant, el retrobament amb aquestes criatures, avui dia, persones, pot ser que ja siguin fins i mortes per l'edat, és molt complicat. El fet de retirar les criatures a les presons, a les mares, això ho va inventar, ho va importar des de l'Alemanya nazi, el Vallejo Nájera. Ell estava treballant amb unes institucions que se'n deien Lebensborn, on deixaven a les criatures en les mares fins als 3 anys. Ell va fer un estudi, sobretot a la presó de Córdoba d'aquí d'Espanya, i va arribar a la conclusió de que les mujeres rojas eren pròximes a l'animalisme i no estaven preparades per criar les criatures. Per tant, primer se'ls retiraven tal com naixien i a les mares se les afusellava, però després van veure que, clar, no les podien alimentar perquè no tenien llet. I llavors van arribar a la conclusió que els hi podien deixar fins als 3 anys. És a dir, hi ha criatures que es van registrar des de l'any 38, més o menys, que comença a actuar aquest sistema de repressió cap a les mares republicanes, fins a l'any 52, que és quan ja deixen sortir les últimes dones que quedaven empresonades, poden haver-hi criatures registrades fins a 3 anys posteriors a la data de naixement. Vol dir que una persona que va néixer en una presó a l'any 40 no té cap tipus de documentació i pot estar registrat com a fill biològic d'una mare a l'any 43, o sigui, en 3 anys de diferència. El segon punt que també té en compte la llei és els concordats amb la Santa Seu. Els concordats amb la Santa Seu, el primer que es va establir és el 1953. I aquí, sobretot, com ha dit la Montse Armengou, el que comença és la repressió cap a la dona i especialment cap a la mare soltera. Sobretot fins a l'any 1977, que és quan podem dir que s'acaba la dictadura franquista. La venda de nadons comença sobretot a final dels anys 50. Així mateix, una altra cosa que hem de tenir en compte que també preveu la llei són les catàstrofes naturals, com van ser els nens que van desaparèixer a les riuades del Vallès del 25 de setembre del 62 i les nevades de Barcelona del mateix any. També té en compte les adopcions irregulars que van haver-hi en clíniques imputades com és la Sant Cosme i Sant Damià de Barcelona, a la que no hi ha cap manera de trobar arxius. Per tant, és una llei que, com a innovació, el que porta com a innovació és que les mares solteres que van ser forçades a abandonar els seus menors, els seus fills al moment de néixer, que els puguin buscar. Realment, a Catalunya, gràcies a aquesta llei, hem tingut un retrobament d'una mare amb el seu fill, perquè teòricament els fills poden demanar la seva documentació a partir de la llei d'adopció de 1996. I dic teòricament perquè avui en dia encara tenim persones que estan circulant pel carrer que no hi ha manera que trobin la seva identitat. També és molt important per part de la llei, una altra cosa que també és una innovació amb aquesta llei, és que investigarà d'ofici els parts de les mares primerenques de més de 50 anys. És a dir, les mares que van registrar un nadó que quan el van parir, sigui la primera vegada que paria, aquesta senyora tenia més de 50 anys. Protegeix, en alguns casos, els pares adoptius i els pares apropiadors. Per què? Perquè amb ells moltes vegades els van dir que s'havia de fer d'aquesta manera, que si no, no hi havia manera que els donessin la criatura. I, per tant, aquests pares i aquestes mares han sigut els que estan ajudant els seus fills a trobar. Per tant, en cap manera se'ls pot castigar, sinó que se'ls té que considerar persones que estan ajudant i estan col·laborant per poder fer aquests retrobaments. I també és molt important, i també com a innovació, que les criatures que suposadament van morir
és a dir, que van comunicar a la mare o a la família que la criatura havia nascut morta o havia mort abans de les 24 hores i que no consten enterrats, que aquestes criatures siguin considerades desaparegudes. Per nosaltres són molt importants els accessos als arxius, però no només als arxius oficials, com pot ser el registre civil, el cementiri o la història clínica, sinó tots aquells arxius que podríem considerar fins i tot secundaris i que ens puguin donar una llum o un camí per poder retrobar persones. Per nosaltres, per l'Observatori, és un model a seguir el que ha fet Maternitat de Barcelona, que va signar un conveni amb Diputació de Barcelona i ells sols, una sola clínica o una sola institució, a dia d'avui ha entregat més de 2.000 identitats. La llei catalana, com a llei autonòmica, no pot canviar el nom dels delictes. És a dir, aquí a Catalunya li podem dir delicte de desaparició forçada de menors, però a nivell nacional se li diu de detenció il·legal. No pot canviar el Codi Penal, ni pot canviar la llei de protecció de dades. Tot això ho té que fer, com ens explicarà el Daniel Canales, la llei nacional. Tampoc pot obligar l'Església Catòlica a obrir arxius. Però el que sí que pot fer i ja està fent, i tot i que encara no està el reglament desenvolupat d'aquesta llei, és el retrobament de familiars. Per tant, crec que tenim una llei molt maca i que el que tenim que fer és saber-la utilitzar, sobretot amb l'ajuda dels arxivers i remenar tots aquests papers que ens fan falta per trobar persones. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Neus. Moltes gràcies, Neus. És molt interessant tot el que ens aneu explicant i així anem sumant, no? Ja fa com un fil conductor. Ara donaré la paraula a Daniel Canales. Daniel Canales és llicenciat en Dret i Administració i Direcció d'Empreses, ADE, i especialitzat en Dret de la Unió Europea. En els últims anys ha treballat a la secció espanyola d'Amnistia Internacional, on actualment treballa com a investigador de l'àrea de recerca i política interior, especialment encarat pel que fa a la lluita contra la impunitat, la llibertat d'expressió, reunió i informació. Daniel, tens la paraula. Hola, buena tarde. Primero de todo, disculpadme por hablar en castellano. Os agradezco mucho que lo permitáis. He podido escuchar perfectamente las intervenciones que me han precedido, que tal y como comentaba Neus, me facilitan mucho poder explicar lo que quiero contar a continuación. Pero bueno, como os digo, agradeceros tanto la invitación para que Amnistía Internacional esté esta tarde explicando la investigación que ha llevado a cabo sobre la cuestión comúnmente conocida como los bebés robados, y agradeceros que pueda hacerlo en castellano. Casi que con lo que querría comenzar es con una de las cuestiones que mencionaba Neus acerca de cómo el Estado español ha abordado estos procesos de búsqueda. Esto es importante, como mencionaba Neus, porque una de las cuestiones fundamentales que han sucedido durante estos años es que las investigaciones que se han llevado a cabo por parte del Poder Judicial se han hecho enmarcando los hechos denunciados como delitos ordinarios de detención ilegal, de suposición de parto o de falsedad documental. Esto ya es muy importante porque desde el punto de vista del derecho internacional, de lo que creemos desde Amnistía Internacional que estamos hablando es de desapariciones forzadas. Las desapariciones forzadas son un delito en virtud del derecho internacional que se caracteriza por tener tres elementos que son los siguientes. El primero, una inicial privación de libertad que por las denuncias que hemos podido documentar se produciría en esa sustracción del niño o de la niña, seguida a continuación de una negativa a reconocer la suerte y paradero de esa persona, y todo ello con la tolerancia o aquiescencia del Estado. El hecho de que se trate de un delito de desaparición forzada es importante, sobre todo respecto de las obligaciones que supone para el Estado, en lo que se refiere a la
obligación absoluta de investigar hasta que se esclarece la suerte y paradero de la persona desaparecida, que en estos casos sería el momento en el que se le garantiza la posibilidad real y legal de recuperar su identidad. Pues bien, esto es lo que hemos observado en esta investigación que señalaba anteriormente, que hemos llevado a cabo desde Amnistía Internacional. Lo primero que hemos encontrado es que desde el Poder Judicial, desde los órganos jurisdiccionales, directamente se ha optado en muchos casos, en múltiples casos, por no llevar a cabo ni tan siquiera mínimas diligencias de investigación, entendiendo que los hechos habían prescrito por entender que se referían a esos delitos ordinarios que os comentaba anteriormente. La excepción a esto han sido las investigaciones impulsadas por la Fiscalía General del Estado, que a través de una circular del año 2012, lo que vino a establecer es que investigando estos hechos como delitos de detención ilegal y por tanto entendiendo que son delitos de naturaleza continuada, podía considerarse el plazo de prescripción posterior de tal manera que facilitara o permitiera al menos llevar a cabo investigaciones. Pero aquí, ¿qué es lo que ha ocurrido? Es que en muchos casos, estas investigaciones no han arrojado resultados materiales. Y esto ha ocurrido por varias razones. Una de ellas por las propias limitaciones del propio procedimiento penal, que está pensado, que está concebido para establecer una responsabilidad penal individual, y eso en muchos casos se ha desligado de la necesidad también de proporcionar verdad y de proporcionar información sobre el pasado a las personas que están queriendo conocer o bien quién es su familia biológica, quién es su identidad, o conocer la suerte y paradero de su hijo, de su hija, de su hermana, que creen desaparecidos. Y por otras razones que tienen que ver con las dificultades probatorias, y aquí por primera vez voy a hablar de la cuestión de los archivos. Cuando hemos tenido desde Amnistía Internacional interlocución con distintas fiscalías provinciales y también con la Fiscalía General del Estado, una de las cuestiones que nos señalaban era la relativa a la dificultad en el acceso a fondos documentales, en el acceso a documentación que pudiera proporcionar información relevante para estos hechos. Ya esto llamaba mucho la atención y nos llamaba mucho la atención por una cuestión, y es que cuando documentamos los casos que han dado lugar a la investigación que os señalaba, que en total, hablo de memoria, creo que hemos recabado 109 testimonios, una cuestión que salía de manera muy recurrente era la dificultad de las personas inmersas en estos procesos de búsqueda para poder acceder a archivos. En general, de hecho, lo que encontrábamos es que estas personas se encontraban normalmente en una situación de escaso, cuando no nulo, acompañamiento por las autoridades y por las instituciones y finalmente forzadas a convertirse en juristas, en abogadas, en archiveras, en documentalistas, incluso personas que se han empapado muchísimo de cuestiones relativas, por ejemplo, a temas de ADN, ¿no? Entonces, cuando recabábamos esos testimonios, algo muy recurrente, como decía, era la dificultad en el acceso a archivos, que respondía, por ejemplo, a directamente no saber dónde acudir. Ahí veíamos la necesidad de que hubiera una mejora en la accesibilidad a los archivos, un punto de acceso para las personas que están inmersas en estos procesos de búsqueda. Nos encontrábamos también con la propia respuesta que encontraban por los responsables de los archivos a los que iban a preguntar por documentación. En ocasiones directamente encontraban un trato muy rudo, en ocasiones encontraban comentarios despectivos hacia sus procesos de búsqueda y en otros directamente negativas, cuando no respuestas contradictorias en función de si iban más de una vez a preguntar a un mismo archivo, por ejemplo. Incluso nos hemos llegado a encontrar con situaciones rocambolescas, como por ejemplo mujeres que han ido a preguntar por su historial clínico en el hospital en el que dieron a luz a varios hijos e hijas, y justo el relativo al del bebé cuya desaparición denuncia es precisamente la documentación que no está, y además lo que les dicen es: tú nunca has dado a luz aquí, cuando, como os digo, sí tiene otros partos registrados documentalmente en el hospital, ¿no? Entonces, lo que íbamos constatando con todos estos testimonios que íbamos documentando es que el encontrar archivos era realmente una cuestión muy difícil, pero cuando, hablando con la Fiscalía, nos encontramos con que una institución del Estado nos señala como una de las grandes dificultades para el avance de las investigaciones, precisamente que no se puede acceder a los archivos,
ahí nos pareció que estábamos abordando una cuestión que realmente necesitaba ser tratada por parte de las autoridades con una profundidad y con una serie de medidas que creemos que hasta ahora no se han abordado. Esto lo voy a enlazar con otra de las cuestiones que señalaba Neus, que era el tema de los archivos eclesiásticos. Claro, como bien se ha explicado, tenemos que tener en mente que ha habido clínicas, maternidades, instituciones de beneficencia que han sido durante décadas regidas por instituciones eclesiásticas. Cuando trasladamos esta preocupación a la conferencia episcopal sobre cómo las víctimas encontraban muchas dificultades para acceder a este tipo de archivos, lo que nos explicaron era que, claro, muchas de estas órdenes religiosas, de estas instituciones religiosas, responden jerárquicamente directamente de la Santa Sede del Vaticano, por lo cual desde la conferencia episcopal poco se podía hacer para, digamos, impulsar el acceso a estos archivos. Esto nos ha llevado desde Amnistía Internacional a formular una serie de recomendaciones. En este sentido, una tiene que ver con los concordatos de los que hablaba Neus para su modificación, y por otro lado, para que desde el propio Vaticano se intente impulsar el acceso a la apertura de estos archivos. Es cierto, y esto también lo comentaba Montse, que es muy probable que haya mucha documentación que no permita rastrear una actividad delictiva de la que estamos hablando. Por ejemplo, la institución del Patronato de la Mujer, cuya documentación, sobre todo, como bien explicaban, afecta a las que en su momento se consideraron mujeres caídas, a las que se tenía que devolver al buen camino. Toda esa documentación puede ser probable que ya sea imposible de encontrar, pero en todo caso, si creemos que tiene que haber una acción decidida por parte de las autoridades y las instituciones para, en lo que esté en su mano, poder facilitar el acceso a archivos y documentación para que las investigaciones avancen, pero también para que las propias víctimas puedan tener acceso a información que les permita obtener verdad y esclarecer hechos relevantes de su pasado. Comentaba Neus antes que no solo es una cuestión de acceder a determinados archivos que nos vienen a la cabeza cuando hablamos de estos casos, es decir, registro civil, cementerios, maternidades, hospitales, o sea, eso por supuesto y por descontado, pero hay toda una serie de archivos, de fondos documentales que podrían ayudar a cruzar toda la información de la que podamos tener a disposición, y eso también es importante. Y aquí, y esto por ejemplo para Amnistía Internacional incluso también es una preocupación que ahora estamos viendo con la Ley de Memoria Democrática, tiene que ver con la ausencia de una ley de archivos. Es algo que desde Naciones Unidas, por ejemplo, el relator de Verdad, Justicia y Reparación, ya desde el año 2014 estaba reclamando al Estado español que llevara a cabo. Entre otras cuestiones, ya no solo para conocer en detalle de qué fondos disponemos, tampoco para, o mejor dicho, también para regular un acceso a esa documentación, pero también para facilitar, mejorar la accesibilidad a las víctimas, porque se trata de casos realmente complejos a la hora de investigarlos, entre otras cosas precisamente por la dificultad en el acceso a estos fondos documentales. Ya para terminar, sí quería comentar que lo que en esta investigación hemos podido constatar cuando hemos intentado comprender, además de las investigaciones judiciales, cuáles han sido otros intentos que han llevado a cabo autoridades, sobre todo de parte del Gobierno central, con la creación por parte del Ministerio de Justicia de ese servicio de información a afectados, es que hasta ahora realmente no se han creado organismos o mecanismos que tuvieran el objetivo, la vocación, la capacidad y los recursos para llevar a cabo estos procesos de búsqueda. Y esto lo relaciono con la cuestión de los archivos, porque lo que nos explicaron desde el Ministerio de Justicia es que este servicio tenía como una de sus, de sus grandes labores algo que denominaban gestión documental, pero en lo que se limitó eso a hacer era a recabar la documentación que las propias víctimas aportaban al servicio, hacer una mínima labor de cotejo, pero en ningún caso ninguna labor tendente realmente a encontrar más documentación y a esclarecer esos procesos de búsqueda que llegaban a este servicio de información. Todo esto lo cuento para intentar dar una imagen un poco amplia de
cuál es la conclusión a la que hemos llegado desde Amnistía Internacional cuando nos hemos acercado a estos procesos de búsqueda y a la respuesta que ha dado el Estado a ellos. Como decía, y es para ya resumir y concluir, por un lado, se ha puesto mucho peso en las investigaciones penales, sobre todo por parte de la Fiscalía, donde las propias limitaciones del procedimiento penal, donde en muchos casos la aplicación de la prescripción ha llevado a no arrojar resultados materiales a estas investigaciones. Pero cuando nos hemos encontrado con actuaciones llevadas a cabo por el Poder Ejecutivo, cuando nos hemos reparado en ver qué es lo que se facilita a las víctimas cuando piden información, hemos encontrado toda esta serie de deficiencias que creemos que tienen que ser abordadas. Desde Amnistía Internacional valoramos muy positivamente que distintas comunidades autónomas hayan promulgado legislación y normativa que garanticen derechos a las víctimas y que establezcan medidas que puedan permitir el esclarecimiento de estos procesos. Pero creemos que es algo que tiene que ser de todo el conjunto del Estado español y en ese sentido nos parece interesante que se impulse la tramitación de la proposición de ley que ahora mismo está en el Congreso de los Diputados. Seguro que hay muchas más cuestiones que podemos abordar en el turno de debate. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, Daniel. Fantástico porque todos vais en la misma línea y ya va siendo como el hilo que llega al ovillo, ¿no? Como ayer dijimos. Ahora presentaremos a... Muchas gracias, Daniel. Y ahora daré la palabra a Sergi Molí. Sergi Molí és llicenciat en Història, és arxiver, actualment responsable de l'Arxiu Central Administratiu del Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya i ha estat membre del grup d'accés i avaluació de la documentació d'assistència i serveis socials, un grup molt dinàmic amb aquests temes que ara ens explicarà el Sergi. Sergi, quan vulguis tens la paraula. Moltes gràcies. Em sentiu bé? Sí. Molt bé, gràcies. Doncs la veritat, estan sortint coses molt interessants. Jo tinc una petita presentació que ara us passaré, però voldria donar 3 apunts. Una visió àmplia, perquè veig que estan parlant molt sobre documentació a partir dels anys 30 en endavant, i diguem, des de la nostra vessant de gestió documental i arxiu, i donaríem un enfocament des de molt més endarrere, a nivell de preservació d'aquesta documentació. L'altre punt és donar certa tranquil·litat, sobretot amb el que està fent actualment amb la documentació. Estem molt focalitzats en la documentació antiga, però faria un apunt sobre la documentació actual. Una altra cosa és que potser sortirà en el debat posterior sobre el tema dels accés als arxius. Jo potser ho focalitzaria en altres tipus d'arxius. Els arxius que estan vinculats a l'administració pública i que tenen una regulació més específica, entenc que aquest accés no està tan dificultat. Hi ha altres canals, altres mitjans, però hi ha una forma d'accedir a allò que s'ha conservat. I això és el que voldria comentar-vos ara sobre el que s'està conservant. A veure. Veieu la presentació? Sí? Perfecte. Doncs endavant. El primer que us voldria comentar, intento ser ràpid perquè hi ha diverses diapositives i potser m'allargaria més del necessari. En relació al títol de Vides robades, el primer que pensem, i com heu apuntat ja, sobretot la Montserrat i els companys, pensem en els nens i les nenes robades i aquestes adopcions fraudulentes i la manca d'accés i trobar aquesta documentació. Però, des de la vessant de la gestió documental i de l'arxivística, us voldríem donar certa tranquil·litat perquè ja està disponible tota una metodologia de treball i unes eines per garantir aquesta seguretat d'aquesta documentació, no com a temps enrere. Per tant, a nivell de documentació actual, això ja no s'hauria de donar. I també tenim mecanismes per preservar aquesta documentació històrica perquè estigui accessible. Tot allò que s'hagi pogut conservar i intentarem que es conservi més. I també facilitar que sigui disponible, que es pugui cercar i consultar. Llavors, jo he focalitzat en 3 punts. Gestió de la documentació actual, donar aquest punt de tranquil·litat que això en principi no s'hauria de tornar a repetir. Gestió de la documentació històrica, quins passos s'han fet per preservar i custodiar tota aquesta documentació històrica que ha aflorat i esperem que en vagi aflorant més, i comentar-vos breument l'existència d'un procediment específic per facilitar aquest coneixement dels orígens biològics. A dia d'avui, què us voldria jo? A nivell de Departament de Drets Socials, que és on estic jo ara,
sapigueu que hi ha aquestes dues unitats administratives que són força conegudes, que és la dgaia i l'Institut Català d'Acolliments i Adopcions, que tots dos estan aplicant el sistema de gestió documental de la Generalitat de Catalunya. Què vull dir? Aplicant aquest sistema corporatiu, donem unes garanties, una tranquil·litat de que aquesta documentació s'està tramitant, gestionant i custodiant correctament. Què més? Vinculat a l'àmbit de la gestió documental. Tenim clarament identificades tots aquells procediments, totes aquelles sèries documentals vinculades a l'entorn de la protecció a la infància i l'adolescència. Aquí us n'enumero alguns d'ells, sobretot l'expedient de protecció a la infància i l'adolescència, que és el que faré més èmfasi, però sense deixar de banda el que és els expedients d'adopció, tant nacionals, internacionals, com aquelles prestacions vinculades a menors. Per si ho voleu consultar, dins de l'apartat de dades obertes hi ha el quadre de classificació funcional de la Generalitat de Catalunya, que està integrat per diferents àmbits, hi ha un apartat específic de cohesió i serveis socials, i aquí us marco aquestes sèries documentals vinculades a la protecció de la infància i l'adolescència. El principal és aquest. Us l'estic remarcant, que és el que parlarem més i que entenc que és el motiu d'aquest congrés. Llavors, què més dir-vos sobre la documentació actual? S'ha fet tot un procés de transformació digital d'aquesta tramitació. Anteriorment es feia tot en suport paper i descentralitzat en el territori. Això també donava un element de dispersió i de dificultat. Quin és l'element clau que ha canviat darrerament? Des de fa uns anys cap aquí es va integrar el sistema d'informació de la infància i l'adolescència, que és un aplicatiu que s'anomena o és conegut com Sínia, que porta la tramitació i la gestió en suport electrònic de tots aquests expedients de protecció a la infància i els expedients d'adopció, tant nacionals com internacionals i necessitats especials. A més de tenir-ho centralitzat aquest únic sistema d'informació, tota aquesta documentació electrònica estem vetllant perquè s'integri amb la resta, que és aquest arxiu electrònic segur, que és aquest arxiu corporatiu de la Generalitat, perquè aquests expedients en suport electrònic quedin preservats el temps que faci falta, que això ho comentaré més endavant. Què més he dit? Només fer sobre un apunt de la llei d'infància. Què ens diu en l'article 101? Ha d'existir l'expedient de l'infant i adolescent. Concretament, l'expedient únic. Què facilita aquesta eina? Que hi accedeixen les diferents administracions, sobretot la dgaia, l'ICA, però també els ens locals. I dins d'aquesta aplicació es gestiona tot el que gira entorn a les mesures de protecció d'un infant que entre dins de la dgaia o l'ICA. Per tant, això també facilitarà la cerca i la recuperació en un futur de tot allò que es tramiti aquí dins. Aquí us poso un esquema a nivell de visualitzar. Aquest sistema d'informació està vinculat amb altres sistemes corporatius de la Generalitat que tots van a parar en aquest gestor documental corporatiu. Això és per donar un element de garantia de seguretat que aquesta documentació quedarà correctament presentada. Per tant, a dia d'avui, tenir la tranquil·litat que aquesta documentació està correctament classificada i custodiada. Només a mode de punt. L'important, i que és el que ha sortit ara en el debat d'aquests punts anteriors, què passa amb la documentació històrica? Llavors, per a tots aquells assistents que provingueu de l'àmbit de la gestió documental, segur que sereu coneixedors de l'existència d'aquesta Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental, que és un òrgan adscrit de caràcter tècnic que depèn de la Direcció General de Patrimoni Cultural. Quina és una de les funcions principals d'aquesta comissió? Elaborar taules d'accés i avaluació documentals. Per quin motiu? Establir períodes, uns terminis de conservació sobre aquesta documentació, sobretot documentació pública. En aquest cas, parlaríem de l'expedient de protecció a la infància i l'adolescència. S'aconsegueix a través d'aquestes propostes que es fan en relació a determinades sèries. Com bé ha dit la companya Lafina, la comissió va crear en el seu moment un grup específic, que és aquest grup que anomenàvem AIS, que va existir des del 2012 al 2015, integrat per diferents arxivers de diferents administracions perquè poguéssim aportar diferents visions sobre les sèries documentals que nosaltres poguéssim avaluar. I aquí us poso la relació dels companys que en van participar. Jaume Sardà, Joan Pérez, Núria Póstigo, Fina Solà, la moderadora que tenim avui, la Teresa Carrerac i jo mateix. A banda de diverses propostes d'avaluació documental que vam fer de diferents àmbits, el principal i una miqueta el motiu
de la meva intervenció és que vam establir el termini de conservació i el règim general d'accés d'aquests expedients de protecció de la infància i l'adolescència. Amb quin objectiu? Primer per acompanyar-vos a vosaltres, a tots aquells que esteu buscant aquesta informació i dades. Disposar d'una taula o una resolució de la comissió per donar una protecció jurídica a aquesta sèrie documental i determinar la disposició. Què vol dir la disposició? Determinar si és de conservació permanent o és de destrucció total. Suposo que tots arribarem a la conclusió que aquesta sèrie documental és de conservació permanent. I després, una vegada això tinguéssim fet, donar-ho a coneixement de les administracions implicades perquè sapiguessin que això és de conservació permanent i no ho poden destruir, ni intencionadament ni no intencionadament. A la vegada, disposar d'aquesta fórmula, d'aquesta taula, permet obrir la porta dels arxius històrics perquè puguem transferir aquesta documentació i que sigui conservada de forma permanent. I entrant una miqueta en el detall sobre aquesta documentació històrica. Abans de fer aquesta proposta d'avaluació documental, necessitàvem tenir una foto àmplia d'aquesta sèrie documental. Amb això que dèieu al principi d'una visió àmplia, parleu molt de la documentació de l'any 39 en endavant. Nosaltres vam tirar més enrere, agafant aquesta sèrie documental de llarga durada. Detectem documentació des del segle XV fins a l'actualitat. Potser no es deia expedient de protecció de la infància i l'adolescència, però hi havia documentació vinculada a menors. Llavors, nosaltres ho vam enfocar amb una visió, ja us dic, molt més àmplia a nivell cronològic. També, què ens va donar peu a això? A identificar diferents organismes productors durant tot aquest període cronològic. I nosaltres vam establir, igual que vosaltres, diferents franges cronològiques. I vam establir una etapa històrica, documentació des del segle XV fins a l'any 39, la finalització de la Guerra Civil, l'etapa predemocràtica del 40 fins al 79 i l'etapa democràtica des del 80, des de l'aparició de la Generalitat, fins a l'actualitat i és una sèrie oberta perquè es continuï treballant. També volíem veure quin era el volum de documentació que hi havia de l'expedient de protecció d'infància. I, una cosa que també heu dit vosaltres, una dispersió, crec que ho has dit tu, Daniel, una dispersió d'aquests fons documentals. No existeix un únic fons documental que tingui expedients de protecció a la infància, sinó que n'hi ha molts i diversos i fraccionats. I també ens interessava poder-ho identificar. Ara us ensenyaré algunes gràfiques que vam elaborar. No sé si es veurà en petit, però si no ho podem ampliar. La idea és que vam identificar aquestes etapes històriques, democràtica i democràtica, i intentar visualitzar aquests diferents organismes que podien generar documentació. A veure si us ho puc ampliar. No puc. Aquí en el primer quadret marquem els hospicis, cases de maternitat, cases de socors, cases de misericòrdia, cases de caritat i les diferents franges cronològiques on s'havia generat documentació. Junta Provincial de Protecció de Menores, que és molt coneguda per tots. Tribunal Tutelar de Menores, l'Auxilio Social. Ens interessava tenir aquesta fotografia general de quins organismes, centres de protecció de menors diversos, que aquí no els hem visualitzat, però que n'hi havia diversos, tant de l'administració com previs a l'administració, tenir aquesta foto des del segle XV en endavant. Sobre el volum, estimem, perquè és molt difícil de quantificar, que poden haver-hi de 15.000 a 20.000 caixes d'arxiu amb documentació d'expedients de protecció a la infància i l'adolescència dispersos per a aquests diferents organismes. I confiem que s'hagin conservat i que no s'han conservat haurem de vetllar perquè es conservi. Només a mode testimonial, Departament de Cultura, a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que s'ha esmentat, hi ha aproximadament 100 metres lineals amb documentació de la Junta Provincial de Protecció de Menores. El Departament de Benestar, o l'actualment Departament de Drets Socials, sabem que des de l'any 81 fins al 2014, perquè és la dada que vam fer la proposta, hi ha unes 10.000 caixes amb expedients de protecció a la infància i l'adolescència. I sabem que anualment s'estan generant de 6.000 a 7.000 expedients. Hem de vetllar per l'històric, però també per l'actual. A nivell dels ens locals, del 2000 al 2014, 66.000 casos, 66.000 expedients. Concretament, a l'EAIA del Consell Comarcal del Vallès Occidental, perquè el company es va facilitar les dades, del 2011 al 14, 3.200 casos. L'Ajuntament de Barcelona, també, per una franja del 2011 al 2014, 13.000 casos, 13.000 expedients.
de les diputacions provincials, amb aquests diferents fons històrics que poden tenir. 1.600 capses aproximadament, i d'altres que no ho vam poder identificar perquè anàvem consultant a les pàgines web, però és un volum ingent. Per tant, a nivell de volumetria és considerable. Quins són alguns d'aquests fons, comentava el Daniel, que poden existir? El propi fons de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, o l'ICA, dels fons dels EAIES, la Junta Provincial, hospicis, delegacions provincials del Tribunal Tutelar, l'Auxili Social, aquests centres dispersos en el territori, centres penitenciaris femenins, punts suspensius perquè pot ser molt ampli. Seria molt bo tenir una relació detallada de tots ells i on està localitzada aquesta documentació. Vam intentar fer un pas més. Identificar, tot això és fons gràfics que vam elaborar nosaltres com a grup de treball. No estan localitzats en alguna publicació, sinó que els vam elaborar nosaltres amb aquest treball d'investigació intern que vam fer. És a dir, identificar els diferents arxius que poden custodiar documentació relacionada amb tot això que estem parlant ara. Dins de la Generalitat, sabem que el Departament de Cultura pot tenir documentació als arxius comarcals, als provincials, al mateix arxiu nacional. Nosaltres, com a Departament de Benestar Social, hem transferit documentació a l'Arxiu Nacional. Del Departament de Justícia, al seu propi arxiu central. Presidència, als arxius centrals administratius de la delegació del govern, tots aquells que estan en el territori. Departament de Salut, tema interessant. Arxius de centres hospitalaris, privats o públics. Aquí també pot haver un debat propi. Altres administracions, l'Administració General de l'Estat, l'Arxiu del Govern Civil, els ens locals, consells comarcals cap a l'arxiu comarcal, els ajuntaments cap als arxius municipals, diputacions provincials cap als arxius de les diputacions provincials. He deixat al final, intencionadament, perquè també l'heu mencionat, totes aquestes institucions religioses, que a vegades devenien centres de protecció, poden haver passat la documentació o no als arxius diocesans o a l'estructura que tinguin. Altres centres que han tancat durant els anys, estic pensant en anys 50 i 60, intencionadament hem posat aquests punts suspensius perquè no sabem del cert on ha pogut anar aquesta documentació. Si la poden haver tingut ells internament o bé, en alguns casos ho sabem perquè hem pogut intervenir, han aflorat i hem pogut canalitzar que vagin a parar en algun d'aquests arxius on va la fletxa. Amb algun comarcal, amb algun històric o bé amb algun municipal o de diputació provincial. Però tenim aquesta foto general per poder ubicar. Llavors, una vegada vam tenir tota aquesta informació i vam poder elaborar una proposta, entenc que molt extensa i molt treballada, perquè vam estar molt temps fent-la, vam presentar aquesta proposta a la Comissió Nacional i ens la va aprovar favorablement amb aquesta resolució, que és l'expedient Tenat 30-2015, l'expedient de protecció a la infància i l'adolescència, on es va determinar que era de conservació permanent i el règim d'accés general era d'accés restringit sense perjudici d'accessos parcials. Això ja dona una protecció que qualsevol que tingui documentació d'aquesta sèrie ha de vetllar i ha de conservar. Per tant, aquesta disposició per les 3 etapes que nosaltres vam identificar és de conservació permanent, sí o sí. Ja no hi ha dubte possible. Ja per finalitzar i per ajustar-me una miqueta al temps disponible, també fer-vos sabedors que dins del Departament de Drets Socials hi ha un procediment, un tràmit específic per la recerca d'orígens biològics, que està disponible en web i hi ha un procediment específic de com ha de funcionar. Hi ha una unitat específica dins de la casa que centralitza i acompanya totes aquestes persones que per un motiu o altre volen fer una cerca dels seus orígens biològics, un germà, una germana, el que sigui, se poden adreçar. I nosaltres, des de la vessant de l'arxiu, anem força coordinats amb ells per orientar-los en a quins llocs poden trucar, poden buscar per trobar aquesta informació o aquests expedients que a vegades estan dispersos en el territori i majoritàriament ja estan disponibles. I fins aquí la meva intervenció i disculpeu si m'he extès massa, però espero que doni peu a després poder donar lloc al debat. Moltíssimes gràcies, Sergi. Una intervenció molt interessant. I a més, com una miqueta, continuo dient, heu anat fent tots el fil. Bé, ara passarem a les preguntes i, a més, ja que estàs tu ara aquí, tu Sergi Molí, aquí, a veure,
ens consta que, per exemple, com deia la Neus Roig, que no es troben molta documentació, també ho deia el Daniel, hi ha clíniques privades, a tot arreu hi ha hagut clíniques privades. El cas de Catalunya, als anys 80, hi va haver el canvi de competències, van anar a la Generalitat i que el Departament de Cultura, mitjançant l'arxivera la Patricia Lloberes i l'Adrián Cruz, doncs ells han estat fent un llistat d'on estan aquestes clíniques privades, tot i que moltes d'elles no se sap on és la documentació. En el cas que algun ciutadà, sigui d'on sigui, tu ens explicaràs el cas de Catalunya, però pot ser des de Sevilla a Buenos Aires, o si saps allò. El cas que un ciutadà trobi, no sé, en un contenidor, a casa seu, en el fons familiar, en el garatge, perquè això ens hi hem trobat. Els arxivers sabem molt bé que això pot passar. Algun fons d'alguna clínica antiga, de que un teu parent o un, vés a saber, hagi deixat aquesta documentació guardada allà, oblidada allà, què ha de fer el ciutadà? Perquè sempre el gran problema del ciutadà és tinc una documentació, no sé què fer. En aquests casos, aquestes petites clíniques que es van tancar en els anys 80, jo estic convençuda que algunes d'elles encara estan amb documentació guardada a casa d'algú. Llavors, en el cas aquest, aquesta crida, tu què proposes fer? És una realitat perquè ens hi hem trobat, no tant en el cas de centres, documentació de l'àmbit sanitari, però la resposta seria perfectament la mateixa, és que han trobat un tresor. Vist el que estem comentant ara, que permet trobar informació sobre alguna persona que té necessitat de trobar els seus orígens o saber una mica el que ha passat, i el consell, des de la vessant de la gestió documental, és que es posés en contacte amb algun arxiu. Perquè segurament això no cal pensar únicament a nivell centralitzat de Barcelona, que es podria adreçar al Departament de Cultura, la coordinació del sistema d'arxius, per exemple, depenent del contingut d'aquella documentació, l'adreçaria al departament competent que fos. Si és documentació sanitària, doncs al Departament de Salut. Si fos documentació d'un centre de protecció de menors, potser s'adreçaria a nosaltres, a Drets Socials. Però si passen al territori, tenim tota una xarxa d'arxius dispersa, que segurament n'hi haurà algun de molt proper al lloc de residència d'aquesta persona, ja sigui un arxiu comarcal, un arxiu municipal, i estic completament segur que els companys arxivers o arxiveres que treballen allà, ja sigui la direcció com qualsevol tècnic, els sabran assessorar molt bé de què fer en aquesta documentació i li donaran suport per poder recuperar-la i que allò pugui donar peu a facilitar futures cerques o de cerques que ja estiguin en curs i fer aflorar documentació. Per tant, jo li diria que fos molt prudent, que ho tractés com un tresor i contactés amb els companys arxivers que estan al territori per preservar aquesta documentació, descriure-la, relacionar-la i fer-la accessible de la manera que correspongui. Per tant, és una bona pregunta. I per tant, això entendríem que tant és vàlid aquí com a Kuala Lumpur. O sigui, és vàlid qualsevol persona d'arreu del món que localitzi un fons d'arxiu, que moltes vegades ens trobem amb aquesta pregunta als arxivers, ha d'anar a contactar amb l'arxiu més proper i aquest ja el destinarà, a no ser que conegui exactament. Jo buscaré, sí, el consell és buscar la col·laboració dels arxivers i de l'arxivera més proper, perquè entenc que a qualsevol país hi ha uns arxius dispersos en el territori, hi ha un desplegament que permet tenir aquesta proximitat que facilitarà la gestió, ja sigui la donació, la cessió o la figura que sigui perquè aquesta documentació sigui preservada. I tant, sí. Moltes gràcies, Sergi. A tu. Bé, continuem. Si hi ha preguntes, sobretot, aneu posant en el xat. Bé, per exemple, l'Adrián Cruz ja em diu que el Departament de Salut té competència de conservar les històries clíniques de centres que han tancat de forma subsidiària. Per tant, o sigui que, vale. Dani Canales, cuando comentas sobre la negativa del acceso a la documentación y que los archivos no les dan respuestas por la cuestión de protección de datos. En algunas ocasiones se ha alegado la normativa de protección de datos, pero no solo. Por ejemplo, hay algunos registros civiles en los que determinados periodos de tiempo
Lo que se alega es que directamente esa documentación no existe, se perdió, se extravió. En clínicas o hospitales, como os comentaba en esa intervención, incluso se les ha negado que hubieran dado a luz en ese mismo hospital. Pero sí, la normativa de protección de datos es una de las cuestiones que también se les ha señalado, que en ocasiones tenemos dudas de que realmente fuera de aplicación a esos casos concretos, pero sí me gustaría que la respuesta fuera: hay varias cuestiones o varios argumentos que se dan cuando hemos documentado estos casos de personas que han ido a pedir archivos o documentación relevantes para sus casos. Gràcies, Dani. Pregunta per la Montserrat Armengou. T'has trobat amb reticències en algun sector de la societat en els documentals que estàs tu elaborant? Reticències evidents, les reticències evidents de les persones que són sospitoses de ser els actors o interventors en aquests robatoris d'identitats. Perquè també abans, en la meva exposició anterior, quan parlava d'aquestes etapes històriques ben delimitades, però que també es van superposant, el que també està clar és que hi ha un eix que travessa totes les etapes, que és que els actors acostumen a ser sempre els mateixos. Gent, diguem-ne, absolutament implicada amb l'establishment. En aquest cas parlem de franquisme, que és el que jo he estudiat, no abans, però quan parlem de franquisme ens extenem. Abans el Dani parlava, crec que parlava de la data del 1996, o la llei d'adopció, o la Neus, no recordo, la llei d'adopció del 96. Aquesta data no és baladí, no és perquè sí, perquè la llei de parto anònimo permet fins a l'any 96 que les mares que pareixen i volen donar el seu fill en adopció, que també n'hi havia, i moltes, per les circumstàncies socials, polítiques, morals, etc., poguessin amagar la seva identitat. Jo crec que hem de tenir en compte, més enllà de la gran feina que s'ha fet, com ens exposava el company de la Generalitat, s'ha fet una gran feina per intentar endreçar, preservar i que hi hagi accés a la ciutadania. Però estem davant d'un delicte, estem davant d'un crim. No sé si és un crim que jo soc de l'opinió que no ha prescrit, perquè, com deia també el Dani, aquesta desaparició, fins que no es troba la persona o la identitat, a dia d'avui aquest delicte és vigent. Imaginem una nena d'aquestes que segresten a la porta d'una discoteca, oi que no pararem d'investigar fins que la trobem, viva o morta, i no diríem, no, mira, és que això ja ha prescrit? No seria així. Per tant, jo crec que hem de fer-nos el cas que estem davant d'uns fets on, més enllà del savoir-faire, de la bona praxis dels professionals dels arxius, estem d'entrada davant d'un delicte que el primer que es vol fer és ocultar-lo i que no deixi rastre documental. I aquest és un dels grans hàndicaps. La llei de parto anònimo el que fa és que si jo, Montserrat Armengou Martín, pareixo una criatura que la vull donar en adopció voluntàriament, no queda cap rastre documental a cap clínica del món que jo he parit aquella criatura. Però és que si me l'han robat, tampoc. Fan exactament el mateix. Per tant, no queda cap mena de rastre documental. Reticències, ens hem trobat reticències que ens han explicat les mateixes víctimes, perquè quan han anat a les clíniques, com també deia el Dani, moltes vegades els han dit que els arxius no existeixen, però és que això moltes vegades també és veritat, perquè les clíniques, sigui per una operació d'apendicitis o sigui perquè deliberadament han volgut robar una criatura, no guarden moltes clíniques ni tenen l'obligació de guardar in eternum els seus historials mèdics. Per tant, aquí estem davant de moltes... Sabem o tenim indicis de destrucció deliberada d'arxius. Però és que, per exemple, una institució, Sergi, tu abans comentaves, jo estic convençudíssima que heu aplicat mecanismes potentíssims i rigoríssims per preservar el màxim de documentació possible, però és que vosaltres sou els bons de la pel·lícula. Els dolents, el que han fet és destruir-lo, aquest material. Auxilio Social, per exemple, que pertanyia a Falange, el senyor Sánchez Terán, governador civil de Barcelona per ordre del senyor Rodolfo Bartimbilla, per cert,
implicat a la querella argentina contra el franquisme, va ordenar destruir i cremar tota la documentació de Falange. Per tant, estem davant, i acabo de seguida, estem davant d'uns casos, el del robatori d'identitats, que el primer que vol fer la gent, el protagonista d'aquest delicte, el primer que vol fer és precisament destruir proves o amagar-les, això és una cosa claríssima. I només acabo amb una cosa. Jo crec que mai podrem saber quants nens han estat robats. Es diuen xifres que jo no sé d'on surten, perquè precisament no sabem de quanta gent estem parlant. Pot ser moltes més persones o moltes menys persones. El que està clar és que el que s'ha d'intentar és amb aquelles que es pugui fer alguna cosa. Jo posaria el símil del Valle de los Caídos. És impossible recuperar tots els cossos del Valle de los Caídos perquè alguns estan descomposats i putrefactes i és impossible restaurar la identitat dels milers de persones enterrades al Valle de los Caídos, però almenys fem-ho amb les que puguem. I reparem, que és l'única manera com podrem fer justícia i tenir una democràcia més enfortida. Gràcies, Montse. Si em permets, Fina, per fer un complement al que diu la Montserrat, m'agrada que ens identifiqui com els companys o els aliats en aquesta feina. I la veritat, entenc que és així, perquè, clar, aquí estem gestionant sobre una documentació que el que nosaltres identifiquem que són els arxius de gestió, aquestes unitats que van generar aquesta documentació i que quan han tingut aquesta intencionalitat de fer-la destruir, nosaltres, malauradament, al ser aquesta part finalista, no hi podíem fer res, perquè quan han tingut la intenció de destruir, com que no ho teníem als nostres dipòsits, no ens havien transferit la documentació, no hi podíem fer gran cosa. Llavors, també val a dir, en virtut de la professió que tenim ara, que va canviant molt, ja no estem en aquesta part finalista de custòdia, sinó que intervenim en la part més inicial de la definició dels procediments, dels tràmits, de quins són els documents que configuren els expedients, què s'ha de fer amb ells i posar en valor el tema de la proposta d'avaluació documental i la taula d'avaluació documental, que determini que aquests expedients de protecció de la infància són de conservació permanent, sobre allò que ja tenim ara i s'ha conservat. Si ara algú tingués aquesta intencionalitat de fer destruir aquesta documentació, l'existència d'aquesta taula seria un element més per poder castigar, si es pot dir així, o sancionar, que ha fet una cosa de forma incorrecta. A part que no correspon, però tens un element legal més que et dona arguments perquè no ho han fet correctament. A més, tenim els nostres companys que van explicant en el xat, per exemple, el cas de la Diputació de Lleida, la Teresa Ibars, ens explica que els llibres de maternes, que era on constava el nom de la mare que paria, en els registres de la maternitat constaven com a materna d'un número tal i, per tant, com que es perden, no pots lligar-ho. Això ha passat a quasi tots els llocs on hi ha hagut maternitat, que ja s'ho feien venir bé perquè costés molt de trobar aquest fil conductor, i moltes vegades és difícil. I, a més, ahir ho comentàvem amb l'Adrián Cruz també, que hi ha moments en què no et donen tota la documentació i, per tant, el no tenir-la tota integrada, aquesta petita part, que és el que diu la Teresa també, com que està en un altre fons i no hi ha manera de poder-hi accedir, perquè en aquest cas diu que no els hi van donar, però és que en alguns casos saps perfectament on és, però no et deixen accedir-hi. I, per tant, la pròpia administració pública no pot donar aquest accés perquè no sap com fer-ho. També la companya Anabela Barroso, que és arxivera de la diòcesis de Bilbao, arxivera diocesana, ella ens explica que han establert un protocol d'actuació per atendre les peticions de dades sobre nens robats, per centralitzar les búsquedes en l'arxiu diocesà i als arxius de parròquies. Per tant, estem parlant d'un cas concret d'un arxiu eclesiàstic. Clar, aquí jo penso que hi ha la diferència entre que hi hagi arxivera o no, que és important perquè ella ja se'n cuida prou, Anabela Barroso, que tot això vagi tirant endavant. Bé, aneu posant preguntes sobre la llei històrica clínica de l'any 2000, per tant, abans no hi havia obligació d'elaborar-la. Clar, ho veieu? Llavors, després del que heu explicat, vosaltres, el Neus i el Daniel, ha sortit un tema molt interessant en tots dos casos, que és
Neus, com veus... Espera't, és que és una pregunta que continua amb el Daniel. Com veus la importància que se li dona als arxius en el redactat de la Llei Catalana de Desaparició Forçada de Menors? Y, Daniel, ¿en qué punto está esta proposición de ley, ¿no?, que está en el Congreso de los Diputados? Y si tú has identificado qué tratamiento están haciendo con el tema de los archivos. Comences, Neus, i continua el Daniel? Quasi preferiria que contestés el Daniel, perquè llavors jo li complementaré la seva. Si te parece, Daniel. Sí, perfecto. Sobre la proposición de ley, señalar que lleva pues más de un año, creo que desde junio de 2020, en una situación de stand-by, podría decirse, en el mismo trámite parlamentario. Esto ha llamado la atención del Comité contra las Desapariciones Forzadas, que recientemente en un informe sobre España señalaba esta situación, no sé si de bloqueo o de paralización de la tramitación de la ley, y reclamaba que se impulsara, entre otras cosas, porque varias de las medidas de la ley, por supuesto, entendiendo que el trámite parlamentario es una oportunidad para poder mejorar el texto y para poder implementar modificaciones y mejoras, pero que algunas de las medidas que se establecían en la ley eran relevantes para el esclarecimiento de estos casos. Por ejemplo, en relación con la cuestión de los archivos, por ejemplo, algo relevante es que la ley establecía la creación de un órgano que llaman Comisión Estatal por el Derecho a la Identidad, que yo, Neus, corrígeme si me equivoco, pero yo creo que la ley catalana también crea un órgano, no sé si con exactamente las mismas competencias, ¿no? Pero la importancia de esta comisión es que, por un lado, tiene esa vertiente de acompañamiento a las víctimas que, como comentaba en la intervención inicial, nos ha parecido muy ausente cuando hemos documentado cómo se abordaban estos procesos de búsqueda, y luego, por otro, la de establecer esos planes de búsqueda que, entre otros, tengan la finalidad del acceso a estos archivos, estos fondos. Como decía, un problema en sí mismo ya es el tema de la accesibilidad. Como intentaba explicar antes, ¿no? Más allá de las razones que haya sobre si hay documentación que existe, que no existe, si es localizable, si no lo es, pero en todo caso hay una cuestión importante que es la de la atención que encuentra una persona que está intentando conocer algo tan relevante como quién es su familia biológica, cuál es su verdadera identidad o dónde está su hijo o su hija. Creemos que hay que conjugarlo, ¿no?, con todas esas cuestiones tal vez más técnicas que estábamos hablando, ¿no?, sobre toda esa dispersión de fondos, la necesidad de que hubiera una claridad de exactamente qué hay y qué no hay, pero creemos que es importante que haya este tipo de organismos que de alguna manera también puedan encauzar estos procesos y que puedan acompañar en esas peticiones de acceso a archivos. Entonces, por esa parte, sí vemos relevante algunas de las medidas que establece esta proposición de ley. Bé, jo us vaig a donar un parer personal. O sigui, considero que Espanya incompleix sistemàticament totes les recomanacions que se li han fet des d'Amnistia Internacional, des de la ONU, des dels tractats, els mateixos tractats que ella mateixa ha signat. O sigui, tenim una llei que ens està impedint treballar a nivell d'Espanya, estic parlant, que és la llei d'amnistia. Espanya l'aplica com una llei de punt final i, per tant, és una llei que quan anem a treballar més enrere del 77 sempre ens trobem en topalls. Això a Catalunya, o sigui, no sé, jo és que estic molt contenta de com s'ha desenvolupat la llei catalana i com l'estem tirant endavant dins de les limitacions que tenim de ser una llei autonòmica. Sí que està previst que a Catalunya es crearà una oficina de la víctima, que realment, en vez de crear-se una oficina de la víctima, el que es farà servir és l'oficina de la víctima que ja té el Departament de Justícia i, per tant, el que es farà serà una manera d'atendre les víctimes. Tot això s'ha de fer amb el desplegament de la llei, però és que tot això indirectament ja s'està treballant, cosa que a Espanya, o sigui, us poso simplement un exemple per donar xifres. Maternitat de Barcelona des de 2012 fins a l'actualitat ha donat més de 2.000 identitats.
L'oficina de la víctima que ens ha comentat el Daniel Canales, que es crea el 2013 a Madrid. No han arribat a 15. A més, amb escrits a les víctimes com si encuentra usted su madre, por favor, háganoslo saber. A mi, quan me va arribar l'email d'una víctima que em deia els estic demanant informació perquè m'ajudin a trobar la meva mare i em diuen que si la trobo, que els hi faci saber. O sigui, és una oficina que, com ha dit el Daniel, el que ha fet ha sigut recabar informació. Ha anat agafant tota la informació que ha pogut, però ajudar les víctimes és que no ha ajudat. En quant a xifres, tal com comentava la Montse Armengol. A veure, el jutge Garzón, els nens que van sortir d'Espanya documentats en l'època aquella primera que us he dit, del 36 al final de la guerra, o sigui, el 39 de la zona republicana, el jutge Garzón els va quantificar en 34.000. Denúncies que hi han interposades a nivell d'Espanya han sigut unes 5.000. Només n'ha arribat una a judici, que puguem dir que se l'ha atès com a tal, que és el cas de la Inés Madrigal, que va ser la noia que va aconseguir imputar el metge de la clínica Santa Cristina de Madrid. És l'únic cas que d'alguna manera s'ha fet judici. Tots els altres estan en procediments d'arxiu. Aquí a Catalunya hi ha unes 400 denúncies actives. Jo quan dic actives és perquè en el moment en què hi ha un retrobament, aquella denúncia cau per si mateixa, perquè les persones el que volen és trobar, no que condenin amb un metge que té 90 anys, que veure com tanquem amb un senyor de 90 anys a la presó i que a més no ha ajudat amb el procés. Per això és tan important el remenar arxius, buscar, rebuscar, perquè potser resulta que no trobem la mare d'aquella criatura, però sí que trobem que hi ha una senyora de més de 50 anys que va parir, doncs potser fent-li un ADN amb aquesta senyora i a la seva criatura ens en donem compte que no són mare i filla, però amb aquell mateix ADN ens pot servir per trobar la mare biològica real. Per tant, hem de fer una feina d'anar estirant papers, d'anar estirant totes les situacions que puguem per anar esbrinant. Hi ha un càlcul fet per les associacions de víctimes que realment el va fer un advocat, que és l'Enrique Vila, que ell calcula que des del 36 fins al 96, que és quan se canvia la llei d'adopció, poden ser uns 300.000 els nens que van desaparèixer a les seves famílies. Estem quantificant aquests 34.000 que us dic d'inici i després aquests serien un 5% aproximadament de les adopcions que hi ha hagut a Espanya entre l'any 39 i l'any 96. Però són càlculs aleatoris. Si ens centrem en denúncies, a nivell d'Espanya n'hi ha unes 5.000. Interposades. També hi ha moltes persones que no denuncien pel fet que se'n donen compte que en el moment en què denuncien, si hi havia algun document, desapareix. O sigui, amb això ens hi hem trobat d'estar rastrejant una documentació i en el moment en què aquella persona s'ha anat al jutjat i ha posat una denúncia, a partir d'aquí aquell mateix hospital ha dit que no tenia res. I estem parlant d'hospitals públics i d'hospitals privats. Tenim que tindre en compte que la secularització dels hospitals espanyols es fa a l'any 90. Fins a l'any 90, a tots els hospitals públics i privats hi havia una ordre religiosa al front. Per tant, sempre, d'alguna manera, és el que ha dit la Montse, sempre hi havia la manera de fer un negoci, no? O sigui, la venda de nadons, el tràfic de nadons era un negoci. Per tant, aquell senyor que estava venent criatures a l'any 77, a l'any 78 continuava treballant de ginecòleg o continuava treballant d'assistent social o continuava treballant d'advocats, perquè també n'hi han d'implicats, i per tant la trama la tenien feta i no la mort de Franco la fa desaparèixer. Bé, moltes gràcies. Ara donarem pas a la Patrícia Lloberes, que és la cap de l'Arxiu Central de Salut, arxivera de Salut, que vol fer-nos una petita explicació. Suposo que per al·lusions, que fa estona que anirem dient. Patrícia, quan vulguis. Pat? Hola? Em sentiu? Sí. Hola.
Bona tarda, què tal? Bona tarda a tots i a totes. Bona tarda. Només que res, perquè nosaltres, des de l'Arxiu del Departament de Salut, que el Sergi abans també n'ha fet referència, perquè a vegades tenim temes comuns, el Sergi Molí, doncs ja fa molts anys que ens estem trobant amb moltes peticions de fons d'històries clíniques, sobretot les clíniques privades de Barcelona, que són les que han anat tancant, sobretot als anys 70 i 80, i molta gent que demana contestar la documentació a les històries clíniques d'aquests centres. Aleshores, clar, nosaltres en el Departament de Salut, el que tenim competència amb el que fa als centres sanitaris, els públics, els privats i concertats, és amb autoritzar el funcionament de les clíniques i dels hospitals i la inspecció i l'acreditació, però no documentalment el que és d'aquests centres sanitaris. Aleshores, el que sí que nosaltres anem fent és una sèrie de bones pràctiques perquè els hospitals i les clíniques facin una gestió documental adequada. Amb això vull dir que fa uns anys, quan va haver-hi aquell boom de buscar dels nens robats, nosaltres el que vam fer va ser recuperar els expedients administratius d'aquestes clíniques privades que havien tancat. Els expedients administratius són això, una inspecció, de veure si la clínica funcionava bé, quin quadre mèdic hi havia, qui eren el personal, el funcionament, si hi havia alguna inspecció, i res més, no hi ha res de les històries clíniques. El que passa és que sí que ens va servir per tenir algunes dades de les persones que portaven, que dirigien aquells centres, i aleshores el que vam fer, amb el permís dels nostres caps, és obrir com una línia d'investigació, perquè vam veure que era un tema funció social total de l'arxiu, doncs buscar a veure si trobàvem algun d'aquells metges, directors d'aquells centres i ens podien dir on podíem trobar les històries clíniques. Però us he de dir que va ser un fracàs total perquè o els metges no hi eren, el telèfon no existia, el que vulgueu. Les clíniques aquestes petites van tancar i no se sap què va passar. D'alguna, que em penso que alguna vegada ja ho he explicat, d'alguna sí que hem aconseguit trobar les històries, com és el centre de la Clínica Santa Madrona, que havia estat a Torrent de les Flors i després va estar al passatge Menéndez Vigo, allà al carrer Aragó i Passeig de Gràcia, perquè aquesta clínica havia estat propietat de la Caixa, de la Caja de Pensiones y Vejez de Ahorros. I sembla ser que els treballadors de la Caixa i les senyores dels treballadors o les treballadores de la Caixa, a part d'altres especialitats, també feia de servei de maternitat. I aleshores, després també de tirar molts fils, vam trobar que aquestes històries clíniques, que són de 1920 fins a l'any, ara no ho recordo, però penso que és fins als anys 70 o 80, les té la Fundació La Caixa. I si algú, nosaltres això ho tenim apuntat i quan algú ens demana accés a una història clínica de la Clínica Santa Madrona, doncs els hi donem el telèfon de l'assessoria jurídica de la Fundació La Caixa i la Fundació La Caixa els hi dona accés sempre a les persones interessades o als familiars que hi tinguin un interès directe pel que és tot el que és la normativa de la protecció de dades i se'ls hi dona accés. No sé si també els fan una fotocòpia de la història o no, i això. Però de les altres no hi ha hagut manera de trobar, hauríem, no sé, de contractar un servei especial i anar a fer com una espècie de persecució. Ara tenim les de la Clínica Lourdes, que és una de les 4 o 5 clíniques que em sembla que religiosa, que té moltes peticions, sobretot quan ha dit el Sergi Molí, aquesta unitat que tenen d'orígens biològics, ja s'han posat en contacte amb nosaltres des de seguida que han sapigut que tenim el fons d'aquestes històries clíniques, però les més antigues no hi són, perquè no hi havia obligació de tenir història clínica i aleshores l'únic que nosaltres tenim competència és d'aquesta documentació, del que és en matèria sanitària.
de l'altra documentació, doncs nosaltres no tenim competència i aleshores no podem... No que no puguem agafar-la, és que nosaltres no ens la donen. No sé si he aclarit alguna cosa, però nosaltres estem receptius a qualsevol fons d'històries clíniques, de clíniques que tanquen de forma irregular. I aleshores en tenim 16 fons d'històries clíniques. 2 són de servei de maternitat, les altres són d'altres especialitats. I ja està, res més. La Montse Armengou em sembla que et vol fer una pregunta, Pat. No, només un apunt, que és molt important i molt ingent aquesta feina que esteu fent per intentar rescabalar el màxim de dades, però insisteixo que estem parlant de fets delictius i el delicte, allò, el deber se le supone, i el primer que se le supone és amagar la característica criminal dels seus fets. Per tant, ens trobem, Pilar, que fins i tot amb parts que hagin quedat documentats a tal clínica i que podem tenir la història clínica, que l'hagueu pogut aconseguir, conservar i que ara sigui de lliure accés, tenim un gran kit de la qüestió que són les institucions religioses on estaven allotjades moltes d'aquestes noies que eren les que parien a les clíniques. A nosaltres ens ha arribat a reconèixer una monja de Barcelona que sabia perfectament qui era la mare a qui es va donar en adopció, qui eren els pares a qui es va donar en adopció una dona que estava reclamant qui són els meus pares perquè la meva criatura actualment té una malaltia genètica, hereditària, i necessito seguir el rastre. Més enllà del meu confort emocional de saber qui eren els meus pares biològics, tinc una necessitat mèdica. I la resposta de la monja va ser, bueno, jo també tengo un càncer i me aguanto. Vol dir que tenim un gran forat en les institucions religioses, que unes tenen els arxius i no els volen donar, altres les han destruït, probablement, com deia la Neus, a la que s'ha aixecat la llebre moltes vegades, això involuntàriament ha estat contraproduent. I pel que fa a les voluntats, abans el Daniel també deia una cosa, deia, moltes vegades s'ha acudit a organitzacions, a institucions religioses que diuen, no, és que això és un tema del Vaticà, o això és un tema... Hi ha una qüestió primera que és la voluntat. L'arquebisbat de Barcelona, amb el senyor Omella al capdavant, va ser requerit, per exemple, perquè es demanés una disculpa en nom del bisbat de Barcelona per tots aquests fets de maltractament i també d'adopcions irregulars en els centres de menors de l'època, i ni tan sols això va voler fer. Vol dir que hi ha dificultats tècniques de rastreig perquè el primer que vol fer el criminal és esborrar la petja del seu delicte. Això és el primer, és que viene de sèrie, esto. I la segona, una qüestió d'actituds, i no cal, vull dir, la Neus abans apel·lava a la llei d'amnistia, és que els efectes perversos de la llei d'amnistia ja estan apel·lant organitzacions tan poc sospitoses de ser radicals com Nacions Unides. Llavors, a partir d'aquí, realment és fantàstic que estiguem tots amb aquesta ànsia de buscar, trobar i conservar, però vull dir, jo crec que també hem de donar unes directrius clares a les persones que busquen. És complicat, altament complicat. Moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies, Pat. Bé, hi ha més preguntes? Perquè veig que ara ha quedat el xat ja més tranquil. En espera de si hi ha una pregunta o no, jo llenço una pregunta al Daniel Canales. Daniel, ¿nos podría resumir el reciente informe de la Comisión de Desapariciones Forzosas, por favor? Que sea a grosso modo. Bueno, este informe tiene origen en los exámenes periódicos que hace el Comité del Cumplimiento por parte de España de la Convención contra las Desapariciones Forzadas. Este informe aborda varias cuestiones, no solo el tema de las desapariciones forzadas de menores, sino también el abordaje del pasado
y en concreto hace una valoración de la Ley de Memoria Democrática. También centra su atención en cuestiones como, por ejemplo, los centros de detención, las devoluciones en la frontera sur española, en los enclaves de Ceuta y Melilla. Es decir, es un informe muy completo y que aborda distintas cuestiones que tienen que ver con la Convención contra las desapariciones forzadas, pero en el ámbito concreto de los bebés robados, el comité, como comentaba anteriormente, por un lado, llama la atención sobre el hecho de que la tramitación de la ley esté parada y reclama que se impulse, pero también muestra, por ejemplo, mucha preocupación porque las investigaciones por estos casos que se han llevado a cabo por parte de órganos judiciales se hayan saldado con la aplicación de la prescripción, una aplicación que, en palabras del comité, no está en línea con las obligaciones internacionales de España a la hora de investigar estos crímenes como desaparición forzada. También se hace eco, por ejemplo, de la actuación del Servicio de Información del Ministerio de Justicia y también del Instituto de Toxicología de Ciencias Forenses, pero señala que ninguno de estos mecanismos realmente ha posibilitado encuentros que tuvieran origen en una desaparición de lo que entendemos por víctimas del robo de bebés. Cuando antes Neus, por ejemplo, hablaba de ese número tan pequeñito de encuentros que ha producido el Servicio de Información de Afectados, lo que nos han informado Amnistía Internacional es que se trataba en todo caso siempre de casos de adopciones o demás, pero donde no se encontraban ante casos de sustracción. Y esto es un poco lo que el informe del comité, así hablando de memoria y de los puntos más importantes, señalaba sobre la cuestión del robo de bebés. Muchas gràcies, Daniel. Hi ha alguna pregunta més? No ens anirem tancant la sessió. Veig que no... Hi ha el Jordi Moragas que fa saber que a vegades hi ha duplicats de documents en altres arxius que si ho conserven, encara que sigui una còpia, pot estar disponible. Bé, doncs donem les gràcies a tots vosaltres. Gràcies, Daniel, gràcies, Neus, gràcies, Sergi. Gràcies a vosaltres. Muchas gracias. Bé, felicitats a tots perquè ha estat una taula rodona molt interessant. Donem per finalitzades les sessions d'aquest segon dia de les SF9J i demà finalitzarem les jornades amb la taula rodona d'arxius per la diversitat, la cloenda de les jornades i l'Assemblea General. Bona nit a tothom i fins demà.